Si us agrada el futbol, sens dubte, aquest és un partit que no us podeu perdre. Aquest Europa B Esport Club Granollers dissabte a les 4 de la tarda. I nosaltres volem conèixer una miqueta més, o avui hem volgut apropar-nos una miqueta més a la figura del nou president d'aquest Esport Club Granollers. Ja sabeu que la setmana passada es va confirmar Jordi Codina com a nou president de l'Esport Club Granollers en substitució de l'Àngel Aguirre. Aquest matí ens hem apropat al camp municipal del carrer Girona, al camp de l'Esport Club Granollers, on el Jordi Codina, el nou president, estava atenent a diversos mitjans, entre ells mitjans fotògrafs de diversos diaris d'aquí de casa nostra, diaris comarcals com el Som, com el 9-9, etcètera, etcètera. Nosaltres ens hem apuntat i hem volgut conèixer una miqueta més de qui serà el líder d'aquest nou projecte de l'Esport Club Granollers aquesta temporada i les properes. Això ens ha dit, i així és, el nou president granollerí, Jordi Codina. Bueno, mira, fa temps que tot el que és la Junta, tant l'Àngel com el Dani Rizaldos, l'Oriol i demés, bueno, m'han anat comentant doncs, si volia ser president. De fet, ja fa temps que tot això dura. Jo sempre he anat dient que no, que preferia estar ajudant, no estar recolzant des de darrere o el que sigui, però bueno, al final, abans de l'estiu, ja en vam estar parlant amb l'Àngel. L'Àngel sembla que bueno, estava molt cremat també amb tota la situació, amb Nama, amb el judici, amb tot això, i al final jo crec que bueno, aquests càrrecs són càrrecs que, com tu saps, es fan més per ajudar i per il·lusió que no pas les recompenses que porten, no? Per tant, crec que si els podem anar... ens els podem anar tornant, entre cometes, o anar-los fent que uns quants anys ho vagi fent diferents persones, doncs és molt millor i és molt més portable per tothom, no? Doncs mira, el Jordi Codina és una persona que, primer de tot, va jugar aquí al club de juvenil, vaig arribar al primer equip, d'aquí vaig, doncs, va, després vaig anar a Sabadell i de més, com a futbolista, parlo, vaig estar uns quants anys a segona B, i una persona que viu aquí a la ciutat fa ja 18-19 anys, que s'estima molt el club i que al final doncs, tinc una feina que la tinc en aquests moments estabilitzada i que em ve de gust doncs, ajudar en aquests moments una mica al club, ajudar les persones que hi havia a la Junta, doncs, com és el Dani Rizaldos, l'Oriol Vila, el Roger Bellavista, en Ramon, bé, tot el que forma la Junta, que jo crec que hi ha una Junta molt maca i molt vàlida i sobretot amb il·lusió i ganes de treballar. Jo agafo un Esport Club Granollers que crec que té una Junta ara mateix molt bona, forta, molt il·lusionada, fent molta feina i amb feina per fer. Agafo un Esport Club que des del punt de vista econòmic a dia d'avui podríem dir que la tesoreria és correcta, que els balanços i que el que són els comptes i els pressupostos estan equilibrats, però clar, que té un pes a sobre importantíssim de la primera sentència que hem apel·lat del cas Nama, doncs que posa en una dificultat greu, no? I que bueno, hem d'intentar veure com abordem tot això. El tema Nama és el tema estrella a resoldre, és el tema on que cal que li donem estabilitat en el club, on tothom estigui tranquil i siguem capaços de veure si som capaços de trobar una solució, o bé via judicial o bé via pactada. Hi ha diferents escenaris que en aquests moments s'estan produint i que hem d'anar abordant doncs, a veure quin és el millor camí per poder tancar aquest conflicte. Jo crec que esportivament el club està fort, és a dir, des de totes les vessants. És a dir, la vessant prioritària i més important en el club ha de ser el futbol base. El futbol base està ben organitzat, com tota la vida segur que pot millorar. Volem des de la Junta potenciar molt el seguir sent el referent a la comarca, la captació de nanos a la comarca. No volem quilometratges brutals de pares i nens per venir a jugar aquí, que al final hi venen pel seu interès i que no tenen una implicació amb el club. Si un pare doncs, vol fer una pila de quilòmetres que els faci, però des del club el que no hem de fer és incentivar això des de cap dels punts de vista, no? Per tant, jo el futbol base el veig molt bé, el futbol femení s'acaba de crear, jo crec que serà un èxit, serà una base de creixement del club dins del que és la societat i dins de l'entorn del futbol, que és com ha de ser. I el primer equip, pues, bueno, pues amb la il·lusió de lluitar, si més no, per estar dalt i per veure si les coses roden bé i poguéssim intentar assolir l'ascens, no?